regidor de Cultura i en nom de tot l'Ajuntament vull agrair als centres escolars i en especial a tots els alumnes que volien participar d'aquesta festa promesa, d'aquesta celebració tan nostra per mitjà d'aquest concurs literari. Un concurs de redacció i glosat que convocant des de les regidories d'Educació i Cultura en què participen els centres educatius públics del municipi. El grup de tercer cicle de primària del FEIP, Jaume Fornaris i Tartamoy, i el FEIP de Penyal i de primer cicle d'ESO de Vies Puig de Safon. I que té la intenció no només de donar a conèixer els nostres infants i joves les celebracions culturals i el perquè d'aquesta celebració tan sentida, sinó que alhora és una manera de fomentar la creació literària en la nostra llengua. Així que gràcies a tots i totes per participar-hi i sobretot perquè l'hora d'escollir la obra guanyadora mai no és fàcil, perquè moltes són mereixedores de ser explorades i guardonades, tant per la qualitat de redacció com pel disseny dels dibuixos, i això ens demostra que la feina, quan es fa amb gana, es treu profit. A tots i a totes els que heu participat, que sapigueu que conèixer d'on som i d'on venim ens caracteritza com a cerverins i cerverines. Ens enorgulleix saber d'on som si coneixem la història del nostre poble. I si a més tot això vinculant a través de la creació literària, tot plegat ens enriqueix culturalment. Vosaltres sou el futur d'aquest poble, així que estudieu, passeu-vos d'aprendre, de conèixer d'on sou i junts i juntes serem imparables. Una vegada avaluades totes les obres presentades, el jurat ha decidit atorgar els premis als següents alumnes, els quals en llegiran les seves creacions. Els premis consisteixen en un guanyador i un finalista per cada centre escolar de 5è i 6è de primària i de primer i segon d'ESO. A més, tots els alumnes, enguany participant de cada cicle i centre escolar, rebran una invitació per venir al teatre. Finalment, vull donar les gràcies a l'equip directiu de cada centre per la seva col·laboració i predisposició per tal de participar de tots els actes culturals que ens enriqueixen com a poble. Moltes gràcies. Bé, ara, abans de passar a l'acte de lliurament, dono la paraula a la batllessa, a Natàlia. Hola, bon dia a tots. Bé, jo seré molt, molt ràpida. Vull donar l'enhorabona a tots els nins i totes les nines que estan aquí davant, que m'estaven confessant d'abans que estaven una mica nerviosos perquè tenien que llegir xerrar en públic. No vos poseu nerviosos, mira, no passa res. Com bé ha dit el meu company, Fafan, crec que aquesta història heu de saber que és molt, molt important per la nostra, per el nostre poble, per la nostra gent, i que per això va ser una festa promesa. El dia que s'aixecà el cordó sanitari en el nostre municipi, tota aquella gent que havia sobreviscut en aquella terrible pandèmia va dir que cada any se faria una festa aquest dia per commemorar a tota la gent que ja no estaven amb ells, no havien superat aquesta terrible pandèmia, i a més a tota la gent que ens va ajudar, que no va ser poca. Crec que en els temps que corren avui en dia, amb aquesta terrible pandèmia que estem passant ara, que ens fa portar aquestes mascaretes i que ens ha tingut tancats a nostra durant bastant de mesos, és important recordar que de tot se pot sortir, perquè els nostres antepassats ja ho van fer fa molts anys. I crec que aquesta festa, que vosaltres estudieu a l'escola, el dia de demà l'heu de comptar amb els vostres fills, perquè mai se perdi, perquè sempre, sempre, sempre sigui una festa promesa. Així que nins, enhorabona, i ara vos toca a vosaltres, que sou els artistes. Ara ja sí, lliurem els premis i si vol pujar la nostra companya regidora d'Educació, fer l'altre lliurament, per favor. Entregam els premis als alumnes reconeguts, els quals alhora ens llegiran les seves creacions. Segon premi, 5è Jaume Fornaris, Clara Cobertoré Martínez.
li va arribar i un cop va deixar. Hi havia un pastoret que caminava pel portet. Un vaixell va arribar i un capot va deixar. El pastoret el va agafar i el poble se'n va anar. La pesta es va propagar i els cerverins es van assustar. La gent es va morir i els metges van decidir que tots els que no estaven malament anirien a uns campaments. Metges de molts de llocs van decidir al poble anar i encara que fossin pocs, la pesta va d'envoltura. Veien que la pesta no s'acabava, així que un cordó varen posar. De valents es van esforçar i a poc tot millorava. Dia 1 de febrer hi havia gent pel carrer. La pesta es va acabar i la gent feliç ho va celebrar. Segon premi, cinquè en apanyar, Rebeca Gómez Cogan. Un vaixell ple de rates a Son Cervera arribà. Ni mariners ni pirates la pesta va deixar. En tres dies s'escampà per la costa i per la vila. Metges, vetles i capella se reuneixen per detallar. Cal prendre una decisió i que la pesta no arrasi. Sanitari, fem un cordó per la pesta, perquè la pesta es passi. Tot un any poble tancat, molta mort i molta pena. Un poble sacrificat, un poble en quarantena. I el primer, el febrer, a la primeria, Son Cervera es torna a obrir. Els metges i infermeria sempre l'han d'obrir. Per això, per febrer, dia primer, ens haurà de recordar els que se varen anar i els metges i infermers. Segon premi, sisè de Jaume Fornaris, Lucía Plaza Riera. De Tànger hi va arribar un vaixell per enterrar un mort ben contaminat per un copot molt infectat. El pastoret el va agafar i tot el poble va contagiar. En la seva malaltia tota la gent es moria. En aquell cordó militar tenien ordre per disparar i la gent no podia sortir, si no, podien morir. Banqueren metges de tractar, però no podien salvar. Varen fer dos campaments per poder ajudar la gent. Al final tot va acabar. Tota la gent va tornar. El primer dia de febrer tots sortirem al carrer. Una bona festa farem i aquests dies celebrarem. Que aquest contagi s'ha aturat i que la pesta ha acabat. Segon premi, sisena penyal, Jean Giselle Martínez Vera. Hi ha un vaixell pirat al mar, amb el cos de capità mort. Tristament el varen baixar mentre es ploraven molt fort. El varen enterrar i un discurs varen dir. Els pirates se'n varen anar i una nova capa un pastoret va tenir. De camí a Son Cervera, la capa als cerverins va contagiar i una nova pesta naixerà però una cura no hi havia. Molta gent contagiada, molts de morts hi ha lamentablement. Els intenta salvar la vida, la gent ha de començar a utilitzar molt la ment. L'exèrcit va arribar i els cerverins allà, amb un cordó sanitari varen tancar, un metge per fi la cura va trobar. Després de molt de temps, els cerverins fan aquesta festa cada any, fan música, bars i passatemps, recordant els morts d'aquell any. Segon premi, primer de Soies Puig de Safon, Jordi Recio Rodríguez. A Son Cervera arribà un vaixell enverinat, que no estava convidat i aquí el donen començar. Les reunions es prohibiren, necessitaren permís. Això no era un simple avís i moltes pors sortiren. Un forçat cordó sanitari necessitaren alçar, per als habitants poder salvar, tot això era necessari. Més tard, tot es va colmar. Al final, torna la sort. Passaren mesos sense mort i lentament es va arreglar.
Segon premi, segon d'ESO i es cuida sa font, Anna Maria Moré Baufà. Feliç any nou. Estic un poc trista perquè ens hem d'anar a Mallorca a viure i deixar Argentina. El pare ha trobat una feina com a mitger, a Son Cervera, un petit poble agrícola. Ja fa 5 mesos que vàrem arribar. Els veïnats només en diuen que anirem alerta, perquè hi ha més mort de lo normal. Creuen que és una malaltia contagiosa. Nosaltres, per precaució, estem millorant la nostra higiene. De 9 de maig. Avui han vingut dos metges d'Artà, un poble veïnat de Son Cervera, per intentar averiguar què està passant. Cada pic estem més assustats. 25 de maig. Avui han pogut constatar que els símptomes eren semblants a una malaltia que es diu pesta. El pare té por d'anar a la feina. Ja no es fia de ningú. Ja moltes poques vegades anem a missa. 27 de maig. La mare ha començat a tenir símptomes. Jo i el pare ens han duit a un campament i a la mare a un altre. Han posat un cordó. Ningú pot entrar ni sortir. 29 de novembre. Estic molt feliç. Avui han tornat al poble i m'he trobat amb la meva mare. M'he emocionat molt. Estic molt feliç que no s'ha mort, però el poble està buit. 10 de febrer. Avui ja podem fer vida normal. La gent està celebrant. M'he adonat que la vida pot canviar en 2 dies. Primer premi, 5è Jaume Fornari, Rafael Cervera Pasqual. I una capa va deixar. Un pastor la va agafar i a Sant Cervera va infectar. A Sant Cervera la pesta va arribar. Tot el poble s'assustà. Una xisca es va contagiar i l'epidèmia va començar. Ja hi havia molts morts. No quedaven ni els forts. Un campament va muntar i el poble varen tancar. Es va posar el cordó sanitari. També van ajudar els presidiaris. Els metges del Tau van intentar, però les famílies destrossades van plorar. El novembre van autoritzar que la gent podia tornar, el poble sense cap contagiat i tothom ja ho va celebrar. Dia 1 de febrer el cordó van desfer, la pesta va acabar i el poble fort es va tornar. Primer premi, 5è de Penyal, Adam Olagosu. Un vaixell, un home enterrat. Amb el seu capó el varen tapar i d'aquesta manera s'assemblà el mal. Un pastoret el capó agafà per protegir-se del fred del matí. D'aquesta manera el bubó sortí i el poble de Sant Cervera s'escampà. A Sant Cervera la mort augmenta i consulta en un hospital per saber si és normal perquè cada dia són més de 30. Sant Cervera envolta d'estar. Per un cordó sanitari. Ningú no pot sortir ni entrar, l'epidèmia és un misteri. Amb l'estiu arriba l'esperança de superar la malaltia, perquè la mort ja no avança i la pesta dels dies comptats tenia. Pesta promesa serà cada un primer de febrer. La gent sortirà al carrer i de bon grat ho celebrarà. Primer premi,
Cisa Jaume Fornaris, Lucía Ripoll Massanet. Un vaixell d'Àfrica va arribar i un mort va deixar. Duia una gran malaltia que allà la patia. Un pastor passejava, per Sant Jordi passava. Tenia molt de fred i va anar a pasturar un poquet. Cap a Cala Bona va anar, allà un que pot trobar. En confiança se'l va posar i se'n servera contagiar. El cordó sanitari varen posar, la pesta va arribar. La gent no sortia i tothom s'emmalaltia. Els sanitaris arribaren, amb por estaven. La gent els va felicitar perquè els varen curar. 1821 el cordó varen retirar. El poble va fer festa, se'n va anar a la pesta i tothom va venir. Primer premi, Cisarna Penyal, Laura Martín Alonso. Un vaixell va arribar i un mort varen soterrar, el varen tapar i la pesta va començar. Un pastor va arribar i la capa va agafar. El poble se va contagiar i molta gent se va assustar. No hi havia hospital i el metge no varen poder ajudar. Varen fer un cordó sanitari amb soldats i el poble varen tancar. El veïnat amb solidaritat a tots varen ajudar. La festa se va acabar i Sant Ignasi varen fundar. Amb una gran festa varen celebrar per així poder-la recordar. Primer premi, primer d'ESO i Espui de Safant, Pere Nebot Mascaró. El poble de Sant Cervera cap a l'any 1820. La gent s'estava morint, tothom era dintre seva. Feia temps que no plovia, no hi havia per menjar, inclús el metge matà quina força que tenia. Un pastor que passejava es que pot va agafar. Tot el poble van pastar, la pesta mai no s'acabava. A la costa de Llevant, de la mà va sortir un mort, damunt d'un un capot, quan s'hagués vengut nedant. I l'enterrador del poble no pot fer merda del que fa, no s'atura d'enterrar, ara és ric, però abans pobre. I ja darrer, primer premi, segon d'ESO i Espui de Safant, Lucía Nicolau Vicens. Nois, em pareix que he trobat alguna cosa, va dir l'historiador que dirigia la investigació mentre sostenia en les seves mans una petita llibreta, vella, escrita a mà. Què és? Va preguntar un dels investigadors. Pareix un diari d'una nena. Calleu, això potser ens doni informació sobre el que va passar. Estimat diari, estem a l'any 1820. Aquest any per jo és un infern. Al poble ha arribat la pesta i han mort moltíssimes persones. Es diu que la pesta va arribar a Sant Cervera quan un vaixell de mercancies va atrapar... embarcar i les rates que... duia van portar la malaltia a la gent del poble. Dia 7 de maig va morir una veïna i més tard tota la seva família. En poc temps la malaltia es va estendre i l'Ajuntament va prohibir les reunions. A dia d'avui hi ha molts de morts i són enterrats per als presoners. S'ha fet un cordó sanitari per evitar les entrades i sortides del poble. Dia 2 de juny va morir el meu pare, el doctor Serafí Nebot. Jo i la meva mare no estem afectades, així que avui mateix ens evacuaran del poble. Espero que això no duri molt. M'agradaria poder celebrar els meus 13 anys sense estar infectada. Lucía.
I ara ja per acabar, si vol pujar un representant de Jaume Fornaris, de Napanyal i de Si escull a sa font, farem entrega de ses entrades per a tots els alumnes que han participat en el concurs literari d'enguany. I ara sí, els guanyadors i finalistes, si voleu pujar, mos farem una foto.